Hola Ramon, mira, com sé que t'agraden molt els dinosaures, anem a fer un passeig i a veure si trobem alguno, ¿vale? Que jo crec que alguno trobarem, però tu m'has que dir el nom, que jo no me'n sé cap. Vinga, anem a veure si veiem algun. Com ha anat nada, Ramon, bé? T'ha portat moltes cosetes el Papà Noel? Els meus, bé, si no me mossega un tiranosaurio ara, perfecte. A veure per així, a veure. Són rascaes, Això són rascaes. Ramon, que hem trobat uno, Però hem d'estar en silenci, que si no se'n va correguen. Hola. Yo no sé cómo nos vamos de Ramón. Ay, ay, ay. Uf, no sé com nos van a contar, Madre mía, quina correguda.